de adornes aquí, com sempre. Niesmo. Què li passa? Em pensava que havia superat la mort de la nena. Aquest matí demanant-me els sagraments. Si arribem a fer cas al metge, no hi som a temps. Ho ha estat tot per mi. Una esclava, una màrtir. Que Déu li pagui. Jo ja li vaig dir, t'estuparà, dona, jo que viu com a... Per cert, m'han dit que van veure la Laureta de conversa amb l'Adrià. I més d'un cop, segons sembla. Com és que la teva cunyada no salva més les aparences? Calli, calli, que aquesta dona em matarà disgustos. Sort que ja ha passat tot. Però... que hi ha hagut alguna cosa. No em diguis que... I en Tomàs, Déu del cel, quin disgust, pobre noi. Aquestes dones de la capital... Parli més baix, oncle, que el sentiran. I és que aquesta, a més, té un cos que vol guerra. Bat tu a Déu, ja ho deia jo, que aquí veuríem comèdia. Sisplau, no en parli amb ningú. Però què us passa, Laura? M'han dit que no hi ha novetats. Perdona, però no sé què vols dir. Doncs, que no tornes a estar en estat de bona esperança. La veritat, ara no hi penso. Caram. I en Tomàs, tampoc? Per què no li preguntes a ell? Dispensa'm, perdona. Ho sento, oncle Joanet. Tranquil, home, ja pot ser. L'acompanyo amb el sentiment. Molt fàcil. Escolta, Laura, jo ja he complert. Me n'haig d'anar. Per què? Doncs... perquè sí, aquí és costum que les dones vellin més estona.
a les seves mans. Ara estic a les teves i això és l'únic que m'importa. En aquest moment. Si tots els moments fossin com aquest, es podria aturar el temps per sempre. Almenys unes hores. Només unes hores. No et sembla? Adrià, què farem ara? Esperaré cada tarda. Cada tarda. Construirem un món a part. Serà nostre. Només nostre. Ningú no hi podrà interferir. Aquestes parets ens aïllaran de tot. Confia en mi. I després... la vida se'm farà insuportable. Intentarà entrepitjar-te, però resistiràs, perquè tu no saps ser hipòcrita. Per això vindràs. I si no vinguessis, jo t'aniria a buscar. Estic desorientada. No, ara no, perdona, me n'haig d'anar. Deixa'm, no em toqui. Laura. No sé si ploro d'alegria o de pena. Deixa'm. Tot el que necessitis. Demà a la Teresa i tu us n'aneu una temporada a les Aulines. Allà et recuperaràs i jo pujaré de tant en tant. Vull un fill. M'entens? I el vull aviat. I sa.
I no se t'acudeixi dir-li adeu a l'Adrià. Segons la Teresa, la gent ja parla. Ja sé que són murmuracions, però no m'agraden. A partir d'ara, el primer que et digui res, li trencaré la cara. Tornaré d'aquí 10 o 12 dies. Necessita res? Tens foc? Me'n vaig.